Soc el Rafael Vallbona i us vull parlar de Tros, una novel·la negra com una nit de boira espessa d'aquelles de tardor, dura com la vida a la terra de frontera i àspera com una relació entre pare i fill que en una sola nit s'han de dir el que no s'han dit en tota la vida. Jo diria que és una novel·la que genera addicció, que no la podreu deixar de llegir. Per tant, és una novel·la perfecta per regalar per aquestes festes, perquè res millor que endinsar-te dins del relat d'una novel·la per oblidar-te de la pesadilla dels dinars familiars, del cunyat, de la tieta, de la padrina, no? O sigui que ja ho sabeu, llegiu Tros i sobretot no sigueu bons.